El Freikin Balonmano Granollers per al derbi català per 27-31. Malgrat la derrota, els d'Antonio Rama han plantat cara al Barça. Durant els primers minuts de partit, el Freikin ha tingut més dificultats en l'atac posicional i el conjunt blaugrana ho ha aprofitat per imposar la superioritat en el partit, arribant a establir una diferència de 5 gols. Els granollerins, però, han començat a escurçar distàncies gràcies a les bones accions defensives i de contraatac i han aconseguit continuar dins del partit, arribant al descans amb només un gol de diferència per 17-18. Tant ells com nosaltres, en defensa, la seva defensa i la nostra, eren la clau d'avui, no? Defensar bé i córrer contraatac. I això els dos d'aquí ho hem fet. Bueno, yo creo que ha sido un grandísimo partido, ¿no? Un ambiente fantástico, Granollers ha jugado muy bien. A nosotros nos ha costado mucho, no hemos estado bien en ataque posicional y en defensa en el primer tiempo, pero en el segundo tiempo hemos podido ajustar un poquito más la defensa. En la segona part, les aturades d'Emil Nilsson han estat clau per als de Carlos Ortega per imposar distàncies en el marcador. Amb aquestes aturades han posat els blancs i blaus en una posició difícil per anotar. Hemos empezado la segunda parte muy bien, igualando el partido, manteniendo un duelo bastante bonito, creo que ahí pues empatando uno abajo, uno arriba, ha estado muy bien. Pero luego creo que la clave ha sido las últimas paradas de Emil Nilsson, que me parece que de los últimos 8 lanzamientos ha parado 6 en situaciones que creo que estaban bien trabajadas, ¿no? Así que bueno, creo que ha sido clave, así que a seguir trabajando. El màxim anotador del Freikin Balonmano ha estat Urdangarín amb 6 dianes. Després d'aquesta derrota, el Freikin es col·loca tercer a la classificació general a només 3 punts del Barça, que és líder. Ara, l'equip ballesà té una setmana de descans i treball abans del pròxim partit contra el Bada Huesca el proper divendres 15 de novembre. El Palau d'Esports s'ha omplert de gom a gom amb 5.000 persones animant intensament el Freikin Balonmano Granollers en aquest enfrontament contra el Barça. Un partit emocionant en què l'afició ha estat protagonista des del primer minut, omplint les grades de crits i aplaudiments. El Palau d'Esports ha batut rècords a més de 5.000 aficionats que van gaudir del Freikin Granollers-Barça. En un ambient vibrant i amb l'afició volcada al màxim, els seguidors dels dos equips van viure amb intensitat cada moment d'aquest enfrontament, que va mantenir l'emoció fins a l'últim segon. L'afició es va fer sentir des del primer minut. Els crits, els cants i els aplaudiments es van convertir en una part fonamental del partit, creant una atmosfera única dins del pavelló. I és que quan els jugadors del Freikin van apropar-se al marcador, l'energia es va disparar a les grades. Al final és molt important per nosaltres, perquè és el derbi català, sobretot perquè és la capital de Catalunya, Barcelona. És la secció del Futbol Club Barcelona, que per nosaltres suposa molt la diferència de nivell i de pressupost. Llavors és un dia també per reivindicar-nos nosaltres com a club d'handbol local. El partit, ple de tensió i competitivitat, no va decebre ningú. Els membres de l'Infern Granollerí van sentir moments d'autèntic orgull veient l'esforç dels seus jugadors. Mira, doncs, no tenim cap tipus de sensació dolenta, al contrari, molt contents de la cara que ha donat el Palau, la cara que ha donat l'equip, la cara que ha donat l'Infern, perquè nosaltres ja sabem quan juguem contra el Barça que hi ha moltes dificultats i no, el resultat ja el sabem que serà el de menys. Nosaltres volem fer l'espectacle, animar el club i també estem molt contents d'haver pogut fer l'ajuda pel punt de recollida del País Valencià. Amb la victòria del Barça, el públic, però, es va mantenir fidel als seus jugadors, reconeixent la seva lluita i tenacitat al llarg de tot el partit. Aquesta afició deixa clar que continuaran al costat de l'equip, gaudint de cada victòria i encoratjant-los després de cada derrota.